Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts. Aquí comença un espai de ràdio que pretén apropar a tothom els llibres de publicacions URB, un segell editorial amb gairebé 20 anys d'història. A partir d'ara, a partir d'aquest espai, us convidem cada mes a fer un recorregut per descobrir títols, idees, recerques, reflexions i mirades crítiques. Això és Compaginades, un pont de coneixement entre la universitat pública del sud del país i la ciutadania. Un pont de connexió entre la URB i la gent i tothom, el públic en general. En cada episodi, a partir d'ara, ens acompanyarà Jaume Llambrich, el coordinador de publicacions URB. Jaume Llambrich, benvingut. Gràcies i bon dia. Què vol ser, què vol dir Compaginades? Bé, què vol ser Compaginades? Vol ser un podcast, volem apropar els llibres que fem a tothom. A tothom, a tota la societat. Normalment a la universitat, a l'editorial, anem fent llibres, anem traient novetats, el dia a dia. Estem així, no? En una marxa, una voràgine. I va arribar un dia que vam pensar amb la Magalí, potser la Magalí Urcarai, que treballa amb els dos, fem equip, potser valdria la pena prendre'ns-ho amb una mica més de calma i explicar més i millor tota la feina que fem, no? I no només les novetats, sinó també tots aquells llibres que anem fent i que estan aquí i que estan a l'abast de tothom. No? El fons editorial, que és molt, m'imagino, molt ampli. De quants llibres a números rodons estem parlant després de gairebé 20 anys? No m'atreveixo a fer el còmput exacte, però més de 400, segur. Més de 400, que déu-n'hi-do. Sense comptar les revistes. Clar, clar. I què vol dir Compaginades? Compaginades. Per què aquest títol? Bé, al principi havíem estat pensant, no?, quin títol hi anem a posar, no?, amb un podcast de publicacions URB i ens sortia aquest nom, no? Però després, parlant-ho amb la Montse Cartanyà, l'Alba, la mateixa Magalí, doncs vam decidir que li havíem de trobar un nom diferent, no? I com que som del món del llibre, doncs vam pensar que el que tocava era una paraulota d'aquestes relacionades amb el món editorial. Compaginades es tracta de la segona revisió que fem quan estem fent un llibre, no? Quan tenim maquetat un llibre, fem una primera revisió, que són les galerades, i després venen la segona revisió, que són les compaginades. I com que nosaltres hem fet moltes de compaginades, doncs vam dir, doncs ja no ve d'aquí, ne fem una més i que sigui el podcast. Doncs el Compaginades ens acompanyarà durant els propers mesos. Aquest mes de desembre, amb quina temàtica i amb quina convidada comencem? Doncs bé, començarem amb una petita novetat, que és el llibre sobre Jaume Vidal Alcover, però que és l'excusa també per parlar d'un projecte que són els quaderns de la càtedra de Josep Anton Baixeres, que vam començar l'any 2016 i que cada any anem traient un llibre nou, no? I enguany ja en portem uns quants més i valia la pena que la Montse ens presentés aquest darrer llibre d'una persona molt estimada a casa nostra, com és el Jaume Vidal Alcover, i de passada que ens expliqués tota aquesta feina feta durant tots aquests anys. Doncs ens acompanya la Montse Palau, filòloga i professora de la Universitat Rovira i Virgili, com a coordinadora de la col·lecció i d'aquest llibre concretament dedicat a Jaume Vidal Alcover. Montse, benvinguda. Moltes gràcies, bon dia. Comencem parlant del Jaume Vidal Alcover, del que significa la seva presència a Tarragona a la dècada dels 70. A veure, Jaume Vidal Alcover ja de per ser ell mateix era ja tota una personalitat. Ell estava destinat a casa seva, una família benestant de Mallorca, de ciutat de Mallorca, i ell havia de ser, va estudiar dret i per notari. Va estudiar a Madrid, s'ho va passar força bé, tot i que ell ja començava a escriure, però com a fill gran havia d'heretar això. I va arribar un moment, doncs, que no va complir, va ser l'ovella negra, se'n va anar a Barcelona, va cursar filologia i aleshores es va dedicar, doncs, a l'estudi de les humanitats. Tothom el definia com realment com un gran humanista. Havia acabat la carrera, ell estava a la Universitat de Barcelona i tot just aquí van començar els estudis de la delegació de la Universitat de Barcelona a Tarragona el 1971. Professors que anaven i venien, perquè de català hi havia un parell d'assignatures, Joaquim Mallafré, un dels primers, Joan Solà,
un altre també dels recordats, i en un moment determinat se li va dir al Jaume Vidal, i el Jaume Vidal Alcover va venir a Tarragona, trobava que Tarragona era com Palma, és a dir, era com Mallorca, vull dir, que li agradava, i ell aquí, doncs, ell, poquets professors, i va aconseguir el que és ara de tenir un departament de filologia catalana, és a dir, que es fessin els estudis de filologia catalana i aquest departament que tenim avui dia de filologia catalana. I era un erudit, un humanista, amb un gran sentit de l'humor i amb molta vida també social a Tarragona, cultural i social, tant de dia com de nit, el bar Poetes, però també un munt d'iniciatives, que si la llibreria La Rambla... Clar. Clar, és que va més enllà de la figura del professor que ve a fer classes a la universitat. S'estableix a Tarragona i d'alguna manera amb la Maria Aurèlia Capmany, no?, contribueix a revitalitzar la vida cultural i social en aquella Tarragona de finals del franquisme. I a més és que ell ho va tenir molt clar, és a dir, si ell venia aquí a Tarragona, s'establia aquí a Tarragona, i justament el primer pis va ser aquí al costat, al carrer Pini Soler, amb una parella que aleshores era molt coneguda ja, la Maria Aurèlia Capmany, i després la famosa casa al carrer de les Coques, davant de la catedral, i era molt curiós perquè el Jaume Vidal Alcover a Barcelona era el senyor Capmany, i la Maria Aurèlia Capmany aquí a Tarragona, a les botigues, doncs, a la plaça del Fòrum, ja sabeu, vull dir, tot el mercat, era la senyora Vidal. Uh-huh. I cadascú doncs tenia doncs el seu lloc, i després, clar, tenien tota una sèrie d'amics de la seva quinta, i després tota la sèrie d'amics, els jovenets, que érem aleshores, i era tota una barreja interessant. I el llibre dedicat a Jaume Vidal Alcover que ens has portat avui consisteix en les aportacions de 6 autors, si no m'equivoco. Exacte. Nosaltres cada any celebrem la jornada de la Càtedra Baixeres. Un altre dels tarragonins il·lustres, que justament el Josep Anton Baixeres, també com amic del Jaume Vidal Alcover, va ser un dels que... Primer, un dels promotors de que hi hagués Universitat de Tarragona, el Baixeres, de tot aquell nucli. I segon, de que ja es coneixien, tant amb la Maria Aurèlia com el Jaume, de que fessin cap a Tarragona, que era aquest nucli que t'he dit de gent més gran. L'any passat va fer els 100 anys del centenari de Jaume Vidal Alcover. La Generalitat de les Illes i... ja sabem els partits, etcètera, etcètera, i se li va fer un relativament molt poc cas amb una sèrie d'entitats. I nosaltres vam organitzar aquestes jornades, de les quals l'any següent, gràcies a la feina, i això de la coordinació més aviat és del Jaume Llambric i de Publicacions URB, publiquem el quadern. No totes les vegades les publicacions són les mateixes jornades, i en aquest cas hi ha gent de les jornades que no intervé, però gent que hi intervé. I és una repassada general al Jaume Vidal Alcover com a professor d'Humanitats, a càrrec del Pere Rosselló Bové de la Universitat de les Illes, el Jaume Vidal Alcover com a novel·lista amb un article del Magí Sunyer, el Jaume Vidal Alcover com a folclorista i joc amb el folclore amb un article de l'Emili Samper. Justament l'any passat es va editar la magnífica, molt pesada i poc instrumental, perquè és molt, molt gruixuda, molt gruixuda, és enorme. L'antologia poètica, l'obra poètica completa pel Joan Cavaller, que és una gran feina, i el Joan Cavaller ens parla de la seva poesia. I aleshores el Toni Nadal, un professor de les Illes, i el Joan Vicent Rafí, un professor de la Universitat de València, un fa una panoràmica general sobre tot el teatre de Jaume Vidal Alcover i l'altre sobre el motiu del fill pròdig, que ell el té la seva poesia, el té el seu teatre i fa un recorregut. Llavors, com pots comprendre, és el popurrí, perquè el Jaume Vidal Alcover era tot això, molt. I d'alguna manera és un reconeixement també que fem des de Tarragona a la figura del Jaume Vidal i Alcover, recordant que l'any passat, el 2023, se celebrava el centenari del seu naixement i que les circumstàncies polítiques de determinats territoris no havien afavorit precisament el reconeixement d'una figura com la del Jaume. Que podem qualificar, Montse, que va ser imprescindible en aquell moment per una ciutat com Tarragona i per una universitat com la que després va ser la Rovira i Virgili? Jo crec que sí, perquè
si tu vas buscant ara una sèrie de coses que han anat sortint i que van sortint i que ara es fa de recuperació històrica, d'una manera o altra acabes estirant i sempre trobes el Jaume Vidal, també acaba evidentment la Maria Aurèlia Campmany, els aplecs de Paret Delgada, la història de la llibreria de la Rambla, aquests dies que s'han fet tota aquesta sèrie de documentals o s'estan fent sobre la gent del Llamp, tant revista com sobretot després les edicions. És que vas estirant tota una sèrie de fils i sempre acaben sortint el Jaume i la Maria Aurèlia, d'una manera o altra. Clar, el Josep Anton Baixeres, el Pere Lloret per una altra banda, el Gabriel Xamà de la Selva del Camp que vivia aquí a Tarragona, Òmnium Cultural, tota aquella resistència política pre i després del 75... I estaven implicats. I a més, clar, era un nexe també en Barcelona. I també un nexe polític. Clar. El llibre de Jaume Vidal i Alcover forma part d'una col·lecció, aquí tenim una representació que déu-n'hi-do, de diferents noms, Margarida Aritzeta, Maria Aurèlia Campmany, Josep Anton Baixeres, tots aquests i altres llibres formen part d'aquesta col·lecció, no? Vinculada a la càtedra Josep Anton Baixeres. La Montse Palau és la coordinadora, explica'ns una mica quin és l'objectiu, quina és la intenció de la col·lecció. A partir del 2014-2015 es va crear, gràcies a la Fundació Privada Mútua Catalana, la càtedra Josep Anton Baixeres de Patrimoni Literari Català. I una de les coses, que no és l'única que fem cada any, són aquestes jornades, després la conseqüent publicació, altres publicacions també relacionades, altres activitats, i cada any depèn. És a dir, vam començar per Josep Anton Baixeres, ja que donava el títol a la càtedra. Però després, per exemple, la Margarida Aritzeta ja s'havia jubilat, ja no era professora del nostre departament, i la Margarida no és només un estudi, no és només una estudiosa de la literatura catalana, sinó que és novel·lista de diversos gèneres, etc. Vull dir que també. Va ser l'any Palmira Giacchetti, dedicada sobretot al folclore, però que també vam descobrir tota la faceta poètica, els dietaris del treball de camp, i altres, o la Maria Aurèlia Campmany, evidentment de recordar-la, i altres ens trobem en un moment determinat, doncs que, per exemple, hi havia també en aquells moments en Joaquim Mallafré, literatura i traducció, o, per exemple, ja que el Josep Anton Baixeres era escriptor, però també advocat, i un nom jurídica, doncs literatura, identitat i dret, lligat amb el dret. O altres anys, perquè doncs estàvem treballant molt amb el mite i la llegenda, però mite i llegenda des dels còmics actuals o des de la filologia clàssica, o des de la filosofia, o en un moment determinat, que ens vam trobar ara fa un parell de tres d'anys, que teníem Gabriel Ferreter de Reus, el Francesc Català Roca de Valls, tota una sèrie de gent més o menys lligada amb el nostre territori, i aleshores, clar, en aquest sentit ens vam dedicar doncs, a recollir tota aquesta sèrie de centenaris, Joan Fuster, que havia estat aquí a Tarragona, és a dir, depèn. I en aquests moments sí que hi ha l'interrogant que no sabem el curs vinent en què les dedicarem, i no puc començar doncs, ja a demanar-li al Jaume. Doncs era la pregunta que la Iana va fer a la Montse Palau. Quin seria la temàtica de les properes jornades? El proper quadern serà, el proper quadern, això ja ho tenim clar perquè ja estem treballant, no hem arribat a les galerades i falta per les compaginades, serà sobre Antoni Rovira i Virgili, la revista de Catalunya. I ara aquests dies ja toca doncs, tancar memòria d'enguany. Falta pactar amb els col·legues i les col·legues del departament. I jo voldria apostar per segle XXI. És a dir, patrimoni literari i més o menys lligat aquí, segle XXI. Serà molt. L'any passat vam tenir un munt de nòvies i nòvios, no? La revista Catalunya fa el centenari, fareu res. Vicent Andrés Estellés fa el centenari, fareu res. I enguany no tenim pretendents, però hi ha moltes idees. Molt bé. De moment, quants llibres tenim de la col·lecció, Jaume? O els heu de comptar? 9 llibres. 10 bueno, llibres. 10 ja, sí. Ah, el del Jaume és el desè. És el desè llibre. D'una col·lecció que podem trobar en paper, en paper i en digital també, sí, en format podeu digital. Podeu anar en paper, demanar-la a qualsevol llibreria del territori, tant d'aquí de Tarragona com de Reus, de Tortosa, d'on sigui. I alhora
jo crec que també l'important d'aquesta col·lecció és que també es pot descarregar en accés gratuït des de la nostra web, llibres.urb.cat, precisament per poder saltar el tros d'aquest de mar fins a arribar a Mallorca amb el llibre del Jaume Vidal amb molta facilitat a tots els alumnes i estudiosos, ja no només de casa nostra de Tarragona, sinó de tot el territori català i de més enllà. El llibre, doncs, de Jaume Vidal i Alcover és el desè d'aquesta col·lecció de quaderns de la càtedra Josep Anton Baixeres. Per anar acabant, Montse, què suposa tenir aquesta càtedra a la Universitat Rovira i Virgili i què suposa la figura, que ja m'he esmentat abans, de Josep Anton Baixeres? Ja no només a la Universitat Rovira i Virgili, perquè és un luxe tenir avui en dia una càtedra dedicada a les humanitats. Cada vegada és un món més científic en el sentit dels projectes i de les finançaments, etc. I tenir-la és un luxe. És una càtedra petita, treballem amb poc material i econòmicament, però ens permet fer aquestes jornades, ens permet ajudar a publicar els estudis de literatura oral i popular, contribuïm amb congressos, dones de llegenda Altea. És a dir, fem un munt de cosetes i cosetes per tenir aquest patrimoni i molt relacionat amb les nostres comarques. I esperem, toquem fusta, toquem ferro, tot el que convingui, que la cosa continuï en el futur, però és realment una perleta, de la mateixa manera que ho són les publicacions URB i aquests quaderns, doncs és una perleta poder parlar d'humanitats i de literatura. Doncs amb aquesta reflexió acabem aquest primer espai de Compaginades, aquest primer episodi de Compaginades, aquest espai de ràdio que estrenem per apropar a tothom els llibres de publicacions URB. Parlant de la figura de Jaume Vidal i Alcover, el desè llibre d'aquesta col·lecció de quaderns de la càtedra Josep Anton Baixeres, de literatura, de patrimoni literari. Avui hem parlat amb la Montse Palau, com sempre ha estat un plaer. Moltes gràcies, Montse, filòloga i professora de la Universitat Rovira i Virgili, amb moltíssims anys de trajectòria i aquí al peu del canó, amb la càtedra i amb la col·lecció de llibres. Moltes gràcies i que els atzars i els atzurs ens siguin sempre favorables. Ha estat una magnífica convidada per aquest primer episodi, per aquest primer capítol de Compaginades. Jaume Llambric, coordinador de publicacions URB, moltes gràcies. Bon dia. I a partir d'ara ens anirem retrobant en aquest espai de publicacions. Molta sort, que vagi molt bé. Gràcies. Adéu.